Ara els parlaré d'una parella que viuen a Torroella de Montgrí, que tenen les seves respectives feines, però tenen el que podríem dir ànima d'artista. Amb ells els encanten les titelles i han construït un petit teatre de titelles a casa. Ho trien tot, trien l'escenari, es fan les titelles, trien la música i, a més, reben els visitants d'aquest petit teatre a casa, on tot just hi caben 25 persones. Però suposo, Míriam, que també amb ànima de nen per poder veure aquest teatre de titelles, no? I tant, Pere, perquè avui a vegades pensava que és com si haguéssim fet un retorn al passat, no? Jo no sé si et passava a tu que quan eres petit et portaven els teus pares allò a veure més obres nadalenques, titelles, més coses infantils. Sí, home, clar, com tots. Doncs hi ha coses que no canvien i ara també es fa. Doncs per Nadal els nens van a veure aquest tipus d'espectacles. Però el que hem vist avui és un espectacle diferent, perquè ells, a banda de tenir aquesta particularitat que tu deies, de que entre ells s'ho fan tot, en l'obra, tot i que és un conte de Nadal, introdueixen continguts molt actuals. Per exemple, a través del conte de Nadal, els nens els parlen de que no han de menjar moltes porqueries, no beure gaires begudes d'aquestes que tampoc no són bones per la salut. Han parlat d'en Buix i en Blair, imagina't, Pere, com entrar aquests dos personatges en un conte de Nadal. Bé, és molt original. El que us acabarem dient és que aquestes representacions que hem vist avui es fan tots els dissabtes del mes de desembre, també el dia 3 de gener i el dia de Sant Esteve a les 7 de la tarda. Aquests nens i nenes de l'escola Guillem de Montgrí són a punt d'assistir a una representació de titelles, però no van a cap gran sala. Entren a casa de la Dolça i l'Eduardo, la mare i el pare del Teatre Musical del Montgrí. Tota la màgia dels titelles es crea i es du a terme dins de casa seva, al mateix lloc on viuen a Torroella de Montgrí. Un cop tens els personatges, doncs penses com els has de fer. Fas el motllo. Aquesta titella, per exemple, és molt simpàtica. És una mica pilla. És la papaguena de la flauta màgica. Per tant, la papaguena no surt a l'espectacle d'avui. Avui no surt la papaguena. Com es diu el que veurem? Avui el que veurem avui es diu Una nit de Reis. A Una nit de Reis expliquen les aventures dels tres mags de l'Orient, que es veuen sorpresos per una tempesta de neu i perden tots els regals que portaven per la mainada. El missatge final de l'obra vol transmetre als nens que el més important no són els regals, sinó altres valors com saber observar i escoltar. Els donarem un do, el do de saber mirar. Però si ja en saben de mirar. T'equivoques. N'hi ha que els hi passen les coses boniques pel costat i ni se n'adonen. Dolça, tu més polifacètica no pots ser aquí fent diferents veus, encarregant-te una mica de tot. És molt difícil fer això. Sí, es necessita ofici. I l'ofici són els anys. I és important fer-ho cada vegada millor, reciclar-se, treballar la veu i el cos. No oblidar-te mai i fer un estudi del personatge. Cada persona és diferent. Escolta'm, en aquest conte de Nadal vosaltres heu parlat de l'obesitat infantil, heu parlat d'en Buix i en Blair. Això és habitual en els vostres espectacles, que tinguin un missatge de fons? Sí, perquè com que tenim coses a dir, és un mitjà per expressar les nostres idees. Entre tots dos s'encarreguen dels decorats, les titelles, la tria de la música i els textos. El públic d'avui ho ha pogut comprovar i ha pogut marxar amb una idea. Quin és el millor regal que es pot rebre per Nadal? Doncs cada any que passava, el seu valor augmentava. Fi! Quin era aquest regal tan important? Pau, amor i coses que no eren material. Aquest és el missatge que us emporteu d'aquesta obra, que la pau i l'amor i tot això és més important que els regals materials? Sí. Sí? Esteu tots convençuts? Sí. Perquè una representació com la que acabem de veure vagi bé, abans hi ha una feina prèvia bastant important, no, Dolça? Sí, hi ha molta feina. Què estàs fent ara? Ara estic fent el cap d'un nan i el tronc, jo tenia la idea del nan i he pensat, aquest serà l'Alberich. Utilitzes troncs i utilitzes altres materials, perquè aquí, per exemple, en tenim un de titella, que és un bolet, o dos, no? Sí, és un bolet, el vaig partir i li vaig posar les garrofes aquestes i ja les orelles. I el negre de Banyoles? El negre també, el seu bust, és un tronc, és una arrel, de fet és una arrel d'un arbre, i llavors li vaig fer les cames i li vaig fer el cap. I llavors és la titella i vaig fer servir materials, diguem, crus, naturals. Escolta'm, abans deies que amb les titelles es pot explicar tot mentre se sàpiga què es vol dir. Naturalment. Si se sap què es vol dir, és un mitjà per poder-se expressar. I un mitjà molt maco. I són vives i et donen molt. I són de sempre,